Per accedir a serveis, programes i prestacions, les persones amb discapacitat necessiten un certificat que reconegui aquesta discapacitat de manera oficial. Necessites aquest certificat? O vols revisar-lo? Per obtenir-lo, primer et cal el reconeixement del grau de discapacitat, és a dir, que et diguin de manera oficial quin percentatge de discapacitat tens. Si et reconeixen un 33% o més, sí que pots obtenir el certificat de discapacitat. Quan és inferior al 33%, no es considera discapacitat. El reconeixement del grau de discapacitat el pots demanar en qualsevol moment a través d'internet o de manera presencial als punts de registre de la Generalitat. T'expliquem els 3 passos a seguir per demanar el reconeixement del grau de discapacitat. Pas 1. Sol·licitud. Cerca al buscador web Reconeixement i revisió de la discapacitat. Emplena el formulari i adjunta els informes mèdics i psicològics. Necessitaràs presentar els informes actualitzats. És recomanable que siguin dels últims 6 mesos. Aquests han d'indicar les limitacions o dificultats que tens en el teu dia a dia. El tràmit el pot sol·licitar la persona amb discapacitat o una representant acreditada, família, persones tutores legals o altres representants legals. Per signar la sol·licitud cal tenir un certificat digital, per exemple, l'IDCAT o un altre semblant. El tràmit no té cap cost. Si necessites més informació o ajuda, demana cita a qualsevol oficina d'atenció ciutadana o contacta amb Eurofirms Foundation a iguales@fundacioneurofirms.org. Pas 2. Cita per a la valoració. Un cop hagis presentat la sol·licitud, hauràs d'esperar un temps, aproximadament 2 anys, per rebre una notificació amb el dia, l'hora i el lloc per a la valoració. Et poden avisar per telèfon, per correu electrònic o per carta. Recorda que hauràs de portar informes mèdics recents segons t'indiquin. La valoració la fan diferents equips professionals, mèdics, psicològics i de valoració social. Pas 3. Resposta de l'administració. Uns mesos després de la valoració, entre 1 i 3 mesos, rebràs una carta en què et diran el percentatge de discapacitat que et reconeixen. Però pots consultar-ho gairebé immediatament de manera virtual al lloc web La meva carpeta ciutadana o Mi carpeta ciudadana. Si et reconeixen el 33% o més de discapacitat, obtens el certificat. Si el percentatge és inferior al 33%, no es considera que tinguis discapacitat reconeguda de manera legal. Uns mesos més tard, per carta, t'enviaran la targeta acreditativa de la discapacitat. Aquesta targeta és vàlida a tot el territori espanyol. Si ja tens el grau de discapacitat, però vols una revisió, pots demanar-la després de 2 anys. Pots sol·licitar una revisió abans si el teu estat de salut empitjora molt o si no estàs conforme amb la resolució. Amb el certificat de discapacitat i en funció d'altres variables podries tenir avantatges fiscals i socials, de mobilitat o educatius i laborals.